Es calcula que cada minut es fan al món més de 3,5 milions de cerques a internet, com si mig Catalunya es posés d'acord per buscar alguna cosa a la xarxa al mateix minut. D'aquestes, la gran majoria fan servir el cercador de Google, que supera àmpliament els seus competidors. A molta distància queden d'altres, com Yahoo o Bing. Hem anat a la Facultat de Biblioteconomia i Documentació de la Universitat de Barcelona a buscar dos professors que posin a prova aquests 3 buscadors. Doncs per comparar els 3 cercadors, el millor és que comencem a fer una cerca i a veure què passa, no? Anem veient. Què busquem? Està de moda horts urbans. Busquem horts urbans. Ho busquem en català i en plural. Vinga. Aquesta mostra és un exemple del que acostuma a passar. Google és el cercador que ens presenta més resultats, 113.000. Yahoo ens ofereix moltes menys pàgines, 15.100. Bing sorprèn oferint 2 milions de resultats, però la gran majoria no fa referència a horts urbans. Interpreten que l'usuari s'ha equivocat a l'escriure una paraula. En aquest cas, l'ha canviat automàticament pel que ell creu que jo volia escriure. Es mostren també els resultats per shorts urbans. Vols veure només els resultats de horts urbans? Sí, només vull veure això. Faig un clic aquí i surten els 23.000 resultats. Generalment, Google és el cercador que ofereix més resultats i això té una explicació. La quantitat d'ordinadors servidors que té repartits per tot el món, la quantitat de la potència dels programes, robots, aranyes i la capacitat d'emmagatzemament arreu del món. Clar, les bases de dades són molt més grans, hi ha molta més informació. De totes maneres, tots els cercadors ens donen més resultats dels que podem assumir. Els estudis demostren que no acostumem a mirar més enllà dels primers 15 resultats. Per això és important com prioritzen les webs. Google va néixer innovant en aquest aspecte. Donava més valor a les pàgines que tenien més visites i més enllaços des d'altres webs. Ara, la resta de cercadors han copiat aquests valors de rellevància. Una altra manera d'acotar el nombre de resultats és fent una cerca avançada, especificant més detalladament què busquem. Tots 3 cercadors aïllen els resultats per grups. En aquest aspecte, Google ofereix més apartats que la resta. Però si el que volem és buscar per dates, amb Bing no ho podrem fer. Amb Yahoo sí, però no deixa detallar una data específica com sí que permet Google. També hi ha l'opció de buscar segons el format d'arxiu. Tots 3 t'ho permeten, però la quantitat de formats que tu pots triar és menor amb Bing i amb Yahoo que la quantitat de formats que et permet Google. Busquem, doncs, arxius en format de PowerPoint, que tots 3 cercadors detecten. 5 amb Yahoo, 6 amb Bing, 25 amb Google. 25 amb Google. Seguim veient la diferència en el volum. La diferència de potència es manté en la cerca avançada, fins i tot quan demanem als buscadors que limitin els resultats a les pàgines que tractin d'horts urbans en un domini concret. En aquest cas, la web de l'Ajuntament de Barcelona. Sembla ser que la lluita entre cercadors més habituals té un guanyador clar. De totes maneres, els buscadors generalistes no són els únics, i per fer recerques en àmbits molt concrets, potser ens donen més servei els cercadors especialitzats. N'hi ha de diversos per a cada camp, però no patiu, si no els coneixeu, només heu de preguntar al vostre cercador de confiança i aquest us donarà la resposta.